dia, però sempre busco coses que sé que la gent pot identificar. I he parlat amb moltes dones que han viscut, per exemple, volia parlar del maltractament psicològic i el loro, no només a la dona, sinó a l'home, perquè es parla molt del maltractament psicològic, però no es parla tant de l'home, jo volia treure l'etiqueta de gènere, i hi ha dos o tres relats dedicats a això, a com es pot inconscientment, perquè moltes vegades no és conscient, maltractar una persona psicològicament. O menys tenir una persona, rebaixar una persona, tractar-la malament. Que és aquest relat una mica kafkià, en què faig una mica d'espoiler, converteixo, sí, és molt kafkià, però, converteixo aquest senyor maltractador en una rata, literal. Al final del conte es converteix en una rata. Però és, jo crec que és un dels més brillants, aquest. Aquest m'agrada especialment. És molt carnal i molt rotund.